Bon dia, són les 7 del matí i m'he d'anar a preparar ja per fer la ruta amb elefant. He de ser a I40 a l'oficina central on em passaran a recollir amb una furgoneta amb la resta del grup per anar cap allà. Doncs acabem d'arribar aquí a l'Elephant Park i anirem a donar una mica de menjar als elefants i després anirem a donar un vol amb ells, o no sé exactament com serà. És brutal, aquests animals són una passada. Hi ha aquest petit que diuen que és una mica rebel i que s'ha de vigilar amb ell i ara veig que m'està seguint i no em dóna gaire bon rotllo. En fi, anirem a dinar, aquí es fa, com que són molt animalistes, es fa un dinar que és vegetarià també i res, i aviam què ens deixen triar. Més o menys m'han dit que el cost d'un elefant aquí és de 1.200 bahts per dia, més 600 bahts o 300 bahts, em sembla que m'han dit, que han de pagar a la persona que els cuida. D'acord, això és bastant car tenint en compte que tenen 57 elefants, o sigui, una bestiesa. Es pensava que el mòbil era menjar i m'ha olorat el peu i m'estava intentant agafar el mòbil amb la trompa.
Bé, doncs ara sembla que ja s'està acabant. Ara han aprofitat que havia plogut, que tota la terra que tenien acumulada s'ha transformat en fang i s'han començat a tirar fang per sobre. I res, en un moment suposo que acabarem. Han dit que avui estaven molt contents perquè el riu, aquest riu que tinc aquí darrere, estava molt més ple. Com que ahir va ploure, el riu baixava més carregat i no estaven acostumats a tenir tanta fondària. Per això els vídeos que hem vist no paraven de remolcar-se amunt i avall i anar-se tirant a l'aigua. I res, suposo que ara, com a molt, ens deu quedar una hora. Agafarem la minivan un altre cop i ens anirem ja cap a la ciutat. Ja estic aquí a la furgoneta i ara anirem de camí cap a Chiang Mai un altre cop. Ha estat una experiència bastant brutal. Si algun cop esteu a Tailàndia, intenteu fer-ho perquè és car, però val la pena. És molt millor, 30.000 cops millor, que anar amb un animal que l'han torturat. Aquí els animals estan salvatges, estan disfrutant i tu has de disfrutar veient com ells disfruten, que això és el que importa. Bé, doncs ja és la 1 de la nit i bueno, el fet d'estar amb els elefants m'ha gastat tant la bateria de la GoPro com la bateria del mòbil i ara al vespre no he pogut filmar res. El que he fet ha estat anar a un mercat nocturn molt maco que m'he trobat i no era un mercat nocturn només de menjar com la majoria dels mercats on havia anat, sinó que era bàsicament de souvenirs. Evidentment també es podia menjar, de fet he sopat allà, però era bastant encarat a comprar souvenirs, records i coses que interessessin. Hi havia botigues d'equipament de Muay Thai i tota la pesca. Jo m'he comprat un rellotge i també he comprat això, un pareo de color blau turquesa que me'l va demanar la meva mare. Ara ja el tinc, mare, ja no et pots queixar. I bé, demà el que faré serà anar cap al nord, marxar de Chiang Mai ja i aniré cap a Chiang Rai i després a Pai. L'ordre no sé si serà aquest, depèn de lo cars que siguin els busos. Poder primer vaig a Pai i després a Chiang Rai, però del que es tracta és que demà marxaré d'aquí. En fi, encara no ho sé perquè estic bastant cansat, el dia d'avui ha estat bastant a tope i ara no tinc ganes de ficar-me a mirar busos, ho miraré demà al matí i espero que ho hagueu disfrutat perquè sens dubte ha estat un altre d'un dels molts bons dies aquí a Tailàndia. Vinga, bona nit.